A mi m'agrada situar el departament com un actor de consens. La nostra dinàmica es basa en conversar amb tots els agents, escoltar els interessos, detectar els reptes i compartir objectius per tal d'enriquir l'estratègia. Destaquem també la necessitat de promoure marcs estables. Sigui quin sigui el govern, el color polític del govern de la Generalitat, hi ha d'haver marcs estables en aquells àmbits que considerem essencials per a la nostra societat. Ho vam demostrar generant el Pacte Nacional per la Indústria, consensuat a nivell de forces polítiques i agents socioeconòmics, jo crec que amb un consens realment admirable. I ara ho tornem a intentar, ho estem fent amb el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement.